El que no anem a fer és el que fa el Partit Socialista, que de vegades no arriba a acords perquè el Partit Socialista pareix que tinga amo. És a dir, si s'ha de fer una Tenim reforma més amo que fiscal, s'ha nosaltres de fer una mismos. reforma fiscal als més rics per a obtindre els diners per atendre les necessitats dels més desafavorits. És a dir, jo he vist que no s'han tocat privilegis de les companyies elèctriques, pot ser perquè en les portes giratòries de moltes grans empreses de l'IBEX hi havia membres destacats del Partit Està Socialista. contestant, eh? Sí, estic contestant. El que estic dient és que no anem a rebaixar el plantejament. Tenim molt clar cap on anem. I el que no farem de cap de les maneres és permetre que la gent que més ho necessita abandonar-la pels interessos de les grans companyies de l'IBEX, on estan persones destacadíssimes com el president Tiene nada que ver. Felipe No tiene González, nada que com ver. la No tiene nada exministra que ver. Sabrado, com el Trinidad Jiménez, etcétera, etcétera.